nerviosa, perquè és la primera vegada que faig aquesta. El que sí que he fet és la del Corte Inglés. I l'he pogut acabar, espero que està també. Però bé, molt bé. M'ho prenc en calma i, bueno, és una experiència nova, aviam com va i si la podem acabar, doncs de conya. Bueno, acompanyar els corredors que corren aquesta cursa tan bonica, en què fa un fred avui, Kitty Page, o sigui, ja el podeu veure el company, amb el cafè amb llet i tot, però bueno, a disfrutar-la sobretot. No és la primera vegada que corro, voy a correr la carrera de 10, siempre digo que nunca más y siempre venimos aquí. Pues el ambiente y la alegría, bro, también cojones, creo mucho. 3, 2, 1, al començament semblava que tot era fàcil, fins que ha arribat al quilòmetre 8, hem pujat el paral·lel i almenys jo allà m'he fos. Agafa carrers tan amples que ràpidament et col·loques bé i ja veieu, l'arribada és ampla, és fàcil i molt bé. 15 anys corriendo. Llevo 18 maratones, muchísimas medias, no sé cuántas, muchísimas, y 10.000 ni se sabe, no lo sé. Yo cuando camino, con la edad que tengo, no camino, floto. Estoy fuerte y lo hago por eso, por sentirme bien.